Hola, tercer vídeo sobre els accents diacrítics. Aquí tenim la llista de les paraules que duen accent diacrític. Aquí ens vam quedar al vídeo passat. I com veieu, totes tenen una sola síl·laba. Ara ja no n'hi ha cap que dugui accent diacrític i tingui més d'una síl·laba. Als dos vídeos anteriors hem vist què són els accents diacrítics, quines paraules en duen, quins són els homònims corresponents que n'en duen i, sobretot, les hem exemplificat en contextos. Com aprendre-les? Doncs ja us vaig dir que suggereixo que concentreu l'estudi en les paraules que duen accent diacrític i que deixeu de banda les altres que no en duen. I per això també explotem la memòria visual. Què farem? Doncs relacionarem cada paraula accentuada amb una imatge que ens la pugui fer recordar. Per exemple, això és una proposta. Fixeu-vos que algunes tenen una imatge que la representa com, no sé, com una mà, que té una imatge d'una mà, però clar, paraules com és o són s'han de representar amb alguna altra cosa que ens ho evoqui. Per exemple, podem dir és un globus blau i són globus verds. Repassem-les. Repassem-les mirant a les dues bandes, és a dir, la paraula escrita i la imatge. Bé, Déu, és, mà, més, món, pèl, què, ser, sí, sol, són, té, us i vos. I ara mirem-les d'una en una i reforcem aquesta associació entre la paraula escrita i la imatge, doncs, imaginant contextos gairebé de manera improvisada. Seguiu-me. Bé, que bé, ho has fet molt bé. He venut tots els meus béns, el bé i el mal. Déu, per l'amor de Déu, què fas? Déu meu, els déus grecs. És així i és això. Qui és? Com és? És ell. Són 7 germans. Són molt simpàtics. Mà, els dits de la mà. Tenir mà esquerra. Més o menys. En vols més? Món, els oceans del món, el món de l'excursionisme, la guerra dels mons. Pèl, els pèls de les cames. Has agafat l'avió pels pèls. Què? No sé què vol. Què passa aquí? No entenc a què et refereixes. Sé. No sé si ho saps. De parlar rus no en sé gens. Sí. Diu que sí a tot. En el referèndum, els sís guanyen els nos. Sol. És un sòl molt fèrtil, és un sòl ric en nutrients. És un sòl no edificable. Té 25 anys. O saps què té? Ús. Aquest aparell ja està fora d'ús. Quin ús hi dones, això? Aquests gots són gots d'un sol ús. Vos, tu o vos? El tractes de tu o el tractes de vos? Vull venir amb vos. A vos us ho dec tot. Doncs ja està. Si voleu tornar a passar-vos aquesta part fins que estigueu segurs que ja us sonen, doncs bé, i després l'accent vindrà automàtic. Al vídeo següent, en un sol minut, el que faré és que us els passaré de manera aleatòria i us podreu posar a prova. Mentrestant, si teniu algun comentari o alguna consulta, em podeu escriure a aquesta adreça i si us voleu subscriure al canal, doncs us avisaran automàticament quan pugi el següent vídeo. Fins a la propera.